sense fronteres, una alegria plana sense normes. Tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'ha acabat, una esperança que l'esperança quan vaig avançant, que l'esperança i no cal. Treballem amb les companyes d'Arran, de l'Assemblea de Mestres, de l'Esquerda, gent que estava al procés constituent, els Verds, Esquerra Unida Alternativa i, és clar, amb la gent de la CUP, per capgirar la història, per capgirar Granollers. Però ens cal el vostre suport, la vostra força, per fer que sigui el poble qui mani a l'Ajuntament, per fer que sigui el poble qui prioritzi les necessitats, per fer que sigui el poble qui assigni els recursos, qui decideixi on cal dedicar el pressupost. Hem de fer-ho junts, al carrer i a l'Ajuntament. Per resistir hem de desobeir i per resistir hem de dir què és el que volem. Volem aquesta participació, volem reconstruir la comunitat, volem crear poble, volem un poble lliure i un poble sobirà, no un poble que sigui súbdit i que sigui sotmès. I no només resistir, sinó que volem també incidir, canviar les coses, capgirar les coses i construir des dels ajuntaments aquesta nació lliure, aquesta nació independent, aquesta nació que ens permeti construir totes les sobiranies que el poble català vulgui, totes les sobiranies que el poble català decideixi, totes les sobiranies que nosaltres, homes i dones, del petit ajuntament al més gran ajuntament. Derribar ese muro, como decía, es tarea de todos y todas. Sabemos que no va a ocurrir de la noche a la mañana y por eso sabemos también que va a seguir siendo necesario pelear en todos los frentes, desde el ayuntamiento a la fábrica, pasando por la universidad, y que va a tener que ser una labor diaria, una labor paciente, una labor persistente, pero creo que tenemos la obligación ética de seguir siendo esa gota malaya que cada vez va a ser más grande y que segundo a segundo va a seguir haciendo un gran agujero a la imposición y a la injusticia hasta conseguir que seamos dueños y dueñas de nuestro propio destino como pueblo y por supuesto también como trabajadores y trabajadoras. Y para eso que la Esquerra Independentista esté en el Ayuntamiento de Granollers, pues desde luego creo que es un paso importantísimo. Mucha suerte el próximo domingo, companys i companyes, capgirem la història, visca la terra! I què volem també? Volem capgirar la nostra història com a poble. Volem capgirar Granollers també per capgirar el país. Nosaltres, que venim de baix i des del carrer, sabem com ningú que la independència ha d'anar lligada indefugiblement a la millora de les condicions de vida. Que no podem triar, els pes i alguns, entre alliberament social, nacional i personal, perquè entenem que no hi ha cabuda de l'un sense l'altre, que la independència ha de ser un revulsiu per canviar-ho tot i que no serem independents, no serem sobirans, com abans dèiem per aquí, si no aconseguim capgirar la precarietat i l'atur, si no aconseguim subvertir la violència masclista, si no aturem els desnonaments i si no aturem l'espoli dels nostres serveis públics. Per tant, granollerins i granollerines, tossudament i humilment, més tossudament que humilment potser, posem-hi la primera pedra per reinventar la nostra història. Capgirem l'esperança desfeta i la recança infinita que en deia el gran Pere IV. Per la iaia Lola, per les iaies, per les mares, pels pares, pels nostres fills, per vosaltres. Aquest 24 de maig capgirem Granollers.